Hola, molt bons amics. Estem ara en el capítol número 25, el 25 de capítols per a distingir el valencià del català, lliçons de llengua valenciana. Anem a començar per tres parauletes, com sempre, i dir-vos que ja estem entrant poquet a poquet en el Nadal. Estem avui a 8 de desembre del 2018, dia de la senyora Maria en la seva advocació de la Concepció, el que en els pobles i popularment ve sent conegut com la Puríssima. Felicitats a totes les immes, immaculades, etc. Comencem ja, per a no fer-ho molt llarg, en una parauleta que té molta tradició, no només popular, en tots els pobles valencians, en tot el territori valencià. Té tradició també dels clàssics del segle d'or de la llengua valenciana, i és la paraula que fins a que vingué la catalanització fa 35 anys en les escoles, administració pública, etc., sempre s'havia dit. Anem allà. Vacacions. Vacacions i no vacances, perquè vacances, encara que parega molt modern i que s'adapta al valencià, és un galicisme vol dir que ve de França, que té el català. Però en València sempre s'ha dit vacacions. D'acord? I els clàssics ho corroboren en tots els seus escrits, parlant sempre de vacació i de vacacions i mai de vacances. D'acord? Per tant, vacacions és la correcta i vacances és la que han normalitzat els catalans i és català. D'acord? Vacacions. Ara anem a una altra paraula. La paraula oràcul. Un oràcul. La terminació en UL és pròpia del valencià, ve directament del llatí. D'acord? Oràculum, oràcul. No és ningú castellanisme. Els catalanitzants, catalans i catalanistes han canviat la típica terminació valenciana per oracle. Nosaltres mai hem dit oracle, d'acord? Lo correcte és dir oràcul. I ara anem en la tercera parauleta aplicar a una frase. Llavador. Llavador de cotxes. Mai rentador de cotxes, perquè els valencians distinguim clarament entre llavar i rentar. Llavar és quan nosaltres una roba, un cotxe, qualsevol cosa, li apliquem sabó, freguem, el llavem i en acabant el rentem. Rentar és el que els castellans diuen enjuagar, d'acord? Però els catalans, en el seu dialecte català barceloní, resulta que no distingueixen. És un llenguatge més pobre i confundeixen rentar i llavar, i a tot li diuen rentar. Per tant, diuen rentador de cotxes. No, senyor. És llavador de cotxes. Rentar el cotxe és quan ja està llevat, se renta. Igual que les persones, quan ja mos hem llevat, mos rentem. És dir, mos peguem una ruixó d'aigua per a que se'n vagi el sabó. El que els castellans diuen enjuagar. D'acord? Pues res més. Molt curtet. Este capítol ha sigut molt curtet. I per a fer-lo un poc més llarg, recordem les tres parauletes. Vacacions. Popular, correcta i clàssica dels clàssics. Sempre l'hem dita. D'acord? Popular, correcta i clàssica. Vacacions. Hem de dir vacacions i no vacances. Anem allà. Oràcul.
terminació en ul com a artícul està ben dit en valencià, no oracle ni article, d'acord? És la paraula valenciana correcta. Hem de defendre el valencià de la catalanització, i no perquè siga la catalanització, sinó perquè hem de defendre el valencià correcte. La Real Acadèmia de Cultura Valenciana ho certifica. Ahí podeu veure totes les terminacions, totes les paraules correctament escrites en valencià. La Real Acadèmia Valenciana de la Llengua... ja estava liant-me l'Acadèmia Valenciana de la Llengua Catalana, que no ho diuen, però és Acadèmia Valenciana de la Llengua Catalana, creada per el PP, per el Pacte de Reus, Zaplana i els dirigents catalans, des de Madrid, com sempre, mos venen els valencians, mos han introduït tant el PSOE i el PP el català en les escoles des de fa 35 anys per pactes fets de les forces catalanes polítiques en els madrilenys, i els catalans exigien que se seguira donant així el català, i per això tenim el que tenim, però nosaltres, des de la bona fe i des de la persistència, anem a defendre el valencià, i gràcies a Déu tenim el Rap Penat i la Real Acadèmia de Cultura Valenciana que encara defèn el valencià, i tenim un bon traductor de la Real Acadèmia Valenciana ja estem altra volta, de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, RACV, Real Acadèmia de Cultura Valenciana. M'agrada dir V i no B. Per què dir V i no B? Perquè la B se confundeix en la B alta, la B baixa en la B alta. Això eren temps antics que diem B alta i B baixa. V no és ningú castellanisme tampoc. V vol dir que ve de la U, que ve de la U llatina, romana. UB, no és ningú castellanisme. I si tenim que dir, me'n vaig al BBV, el Banc Bilbao Vizcaya, què anem a dir? Me'n vaig al BBB o me'n vaig al BB baixa? I en moltes ocasions se confundeix. La Real Acadèmia de Cultura Valenciana i els filòlegs valencianistes han optat per l'opció arcaica, l'opció que confundeix. Jo sempre diré V perquè estic convençut que no és un castellanisme i que cal distingir clarament la B de la V, d'acord? I té un nom correcte la V, encara que la gent ficat els castellans abans, no té ningú problema. Els valencians tenim que admetre i nutrir-se de lo bo de cada un, com hem fet sempre, sense pors. Els catalans no s'han ficat el complex eixe de que el castellanisme, que el no sé què, que el no sé quantos, i ara fan una llengua artificiosa que ningú la vol. Els xiquets que deprenen en escoles el català, que ells diuen valencià, resulta que no el parlen en ningú lloc. Els pares que han transmès la llengua valenciana als seus fills porten als seus fills a línies en castellà perquè no volen que els seus fills es donen aquesta llengua artificiosa catalanitzada i catalana. Un desastre. Per tant, anem a resistir i anem a veure si en bons mètodes i bones ajudes que tinguem econòmiques podem tornar la llengua valenciana a les escoles i a la universitat, que és molt important. Real Acadèmia de Cultura Valenciana, així teniu els 2 toms de totes les paraules. N'hi ha vora 87.000 paraules aproximadament, imagineu-vos, i la gramàtica de la llengua valenciana. I el traductor de valencià a castellà i de castellà a valencià buscant en la pàgina web de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Per tant, tenim nichos, tenim coses per a poder defendre-nos, d'acord? Bueno, llavador de cotxes i mai rentador de cotxes. Llevar i rentar són coses diferents en valencià que en català no són diferents. Ells diuen rentar a tots. I jo m'imagino que si tu te rentes només i no te llaves, pues al remat faràs pudor. Però si te llaves i després te rentes, pues no faràs pudor. Bueno, és una cosa que se m'ha passat per el cap. Bueno, pues res més, amics. Que ho passeu bé, bon dia de la Immaculada, i mos veurem en el capítol número 26. Este és el capítol número 25. Dir-vos, estimats amics, que
en YouTube, en Josep Lluís Ferri i Yaguar, tenim tots els vídeos de l'1 al 25 i l'1 i el 3 en llista de reproducció. Quan entreu en l'ordenador teniu vídeos. Punxeu en vídeos i ahí teniu tots els vídeos. I si punxeu en llista de reproducció tindreu el capítol 1 i el 3 que no l'hem pogut apujar. Bon dia a tots i fins al pròxim dissabte, divendres de la setmana que ve, que ja estarem molt proper de Nadal. Adeu.